I el president dels Estats Units ha assegurat que l'atemptat fallit en una estació d'autobusos de Manhattan és una prova urgent de la necessitat d'aprovar una reforma de la política migratòria. Quatre persones resultaren ferides. La més greu és el mateix autor de l'atac, que duia un artefacte explosiu adossat al seu cos. Ara es troba custodiat per la policia en un hospital de Nova York. Akayet Ullah, de 27 anys i nascut a Bangladesh, ha declarat que va fabricar l'artefacte seguint les instruccions d'una pàgina d'internet i que ho va fer per venjança pels bombardejos dels Estats Units contra Síria i altres països musulmans.